Bien, pues eh, un rival siempre, siempre difícil y más jugando como local, con una plantilla con mucha experiencia, con mucho equilibrio y bajaje táctico en, en su juego ofensivo, como, como también bien conocéis en, en Valencia, con, con jugadores eh, muy determinantes y que asumen mucho protagonismo y que eso abre espacios para que otros ejecuten. y bueno, un partido de la de la máxima exigencia eh que nos va nos va a hacer tener que jugar un muy buen partido si queremos conseguir esa onceava victoria también que nos permita ser cabezas de serie en en la Copa del Rey. Bueno, que me preocupa som nosaltres. básicamente que que fem el nostre partit, que juguem al nostre ritme eh i que fem les coses bé. De Tenerife podríem dir moltes coses, tothom sempre destaca els últims anys, no? Les, ja no diria la parella, sinó diria el triangle eh, Marcelinho, eh, Bruno, Fittipaldo, Xermadini, però és que a partir d'aquí pues, viuen jugadors eh, com Salin, que és una amenaça amb el triple, Wilher, eh, que té partits en els quals eh, està molt bé, el mateix Aaron, el Joan Sastre l'altre dia guanya un partit molt important cont contra Carcillaca, Va, és un equip eh, amb molt, amb molt de talent, que sí que és veritat que Mm, jugant al pick and roll amb el Gio, eh, doncs són dels equips més perillosos de la competició. Bueno, és evident que jugant tant partits, eh, pues poder fer la rotació que hem fet avui i l'altre dia i no sobrecarregar de minuts ens permet segurament, pues, ara que anem a Tenerife i que evidentment igual que ells no, no podem treure ni un entrenament perquè demà és dia de, de viatge, tot el dia viatjant i el diumenge és el partit pues, eh, perquè les cames estiguin el més fresques possibles eh, davant d'un partit de màxima exigència. Bueno, i, i per això són els, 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 rosters grans, els plantes grans i, i bueno, estem contents d'estar de, en aquests moments pues, amb aquestes amb, bueno, amb aquests 11 jugadors del primer equip, més, més el Millán, més els altres jugadors del Plata, que si els necessitem pues, ens han ajudat molt fins ara i ho continuaran fent.